Corre per entrenar-se, corre per fer salut, corre per desconnectar o corre per superar-se. Aquests són alguns dels motius pels quals corrien els dos protagonistes de la Marató de Nova York i no van deixar de fer-ho fins que no van posar punt i final a la seva actuació, una hora més tard. Joan Negria i Albert Triola són els dos actors que van demostrar la seva resistència i capacitat d'interpretar sense deixar de córrer en cap moment. Els dos personatges de l'obra s'entrenen dos cops per setmana per preparar-se per la Gran Marató de Nova York. I de ben segur que els dos actors s'han preparat molt físicament per resistir l'agenda de funcions, i és que tenen dates fins juny. I mentre suen i bufen en diferents teatres de Catalunya, expliquen les vides dels dos personatges, recorden experiències i somien. Al principi, un d'ells es resisteix a córrer, en té molts dubtes, posa mil i una excuses per aturar-se, creu que no podrà aguantar, però el seu company l'ajuda a no rendir-se, a concentrar-se, a portar un bon ritme, a anar més de pressa, a vèncer el dolor i començar a gaudir del patiment i de la sensació de córrer, de fugir cap endavant.